efectes del confinament en la natura. L'any 2019 vam acabar-lo intentant aturar el canvi climàtic de la mà de Greta Thunberg. Semblava que alguna cosa podíem aconseguir, però les esperances de poder recuperar la salut del nostre planeta s'anaven esgotant. A principis del 2020 ens començaven a arribar notícies d'un virus que havia aparegut a la Xina, però quedava molt lluny i pensaven que mai arribaria a casa nostra. Però no va ser així, i al mes de març ja estava escampat per tot el món. El coronavirus o Covid-19 havia fet acte de presència. Ens van prendre mesures dràstiques i vam haver d'estar confinats durant molt de temps. El fet de no poder fer desplaçaments estrictament necessaris va repercutir de manera molt positiva en el nostre entorn. Hem començat a veure com el fet de no viatjar tant ha fet que la contaminació disminueixi de manera vertiginosa. Els gasos d'efecte hivernacle s'han reduït i moltes espècies, tant de fauna com de flora, han tornat al lloc que les perteneix. S'han renaturalitzat molts espais i llocs del planeta. La contaminació sonora i lumínica també s'han vist reduïdes degut que no s'ha anat a treballar. Vehicles, fàbriques, etc. No s'ha fet un ús excessiu d'enllumenat públic i privat. Una dada molt positiva que estem veient aquests dies és la disminució dràstica d'accidents a les carreteres, amb la conseqüent pèrdua de vides. Ens hem adonat que no fa falta anar molt lluny per fer la compra i podem fer-la a la botiga del costat de casa nostra, productes quilòmetre zero, ajudant d'aquesta manera a petits botiguers que han vist com el virus els estava fent desaparèixer. Si haguéssim de buscar la part positiva d'aquest virus, no oblidant mai les persones que han perdut la vida i les que han passat moments molt difícils, seria el fet que hem passat més temps dins de casa amb la nostra família. Això significa que hem compartit més moments amb els éssers estimats més propers. Hem començat a donar importància a coses que fins ara semblava que no la tenien. Salut, família, medi ambient, respecte, sentit de comunitat. Hem recuperat un temps perdut que el ritme frenètic d'aquesta societat en la que vivim ens estava traient. Esperem que valgui la pena tots els esforços que hem fet.